Pues jo, quan tenia 19 anys, vaig anar a estudiar fora, vaig anar a estudiar a Girona, vaig estudiar Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, el que antes se deia INEF, i vaig estar 4 anys, i quan vaig acabar estava un poc que no sabia ben bé què fer, cap on anar, i vaig decidir provar físio, perquè allà, en aquella universitat, pues, te convalidaven un any i bé, donaven unes certes facilitats, que vaig dir, bé, ho provaré. Si no m'agrada, pues, sempre som atenta de deixar-ho. I ho vaig provar i me va encantar. I vaig fer, després van ser 3 anys de físio, i res, i 7 anys en total vaig estar estudiant, després vaig venir aquí i vaig cercar feina. I ara fa, juny 2020, ha fet 3 anys que vaig acabar. Que vaig acabar d'estudiar. Me vaig posar a cercar feina i això. Vaig començar fent feina a un gimnàs, que no és que m'agradés molt, però bueno, vaig aprendre. I crec que era en juny de 2018, vaig començar a fer feina una consulta de físio, que era el que jo m'agradava. I res, i ara, bé, l'any passat, en 1 de desembre, me vaig canviar de consulta. Estic a Muro ara, fent feina, una consulta que se diu Dynamis. I, bueno, i la part esportiva també, pues, me vaig ficar per dins el futbol. Fa ara 4 anys, ara la quarta temporada. Vaig començar primer amb uns juvenils, en un poblense, i ara estic amb el primer equip, que estàvem a tercera, i ara hem pujat a segona B. I aquí estic. Sí, men, jo sempre m'agradava molt fer esport, sempre n'he fet. Vaig estudiar INEF perquè m'agradava l'esport, vaig estudiar físio, però l'idea d'anar cap a la rama esportiva. I, bueno, jo sempre he practicat tennis, ara en la meva vida l'esport que he fet ha estat tennis, però no, bueno, m'he volat jugar a futbol, no sé exactament com, però m'ha dit, vols a l'ofici de poblense? I dic, vinga, ho provaré, perquè jo crec que m'agradarà, i bé, aprendré, i mira, fa ara 4 anys. Hombre, en un principi va costar un poc. El Vera és un món d'homes d'homes, sol l'única dona aquí que hi ha allà de dins. En un principi va costar un poc. També, claro, la feina de, com a fisioterapeuta dins un club de futbol és una feina poc valorada, des del meu punt de vista, se valora poc. Però, bueno, de cada vegada, o sigui, jo crec que m'estic guanyant un poc el respecte i la confiança, tant de jugadors com de cos tècnic, i a poc, de cada vegada me sento molt més agut, la gent me fa més cas, vull dir, tot, de cada vegada jo crec que també la confiança i això fa que te respetin. Buah! Sí, va ser una experiència superguai, no m'ho havia imaginat mai, jo ja t'he dit, no jugava mai a futbol, no sabia ni què era guanyar un partit, quasi, però al final t'ho sents de dins, i guanyar un play-off va ser una experiència brutal, una sensació molt, molt guapa, la gent supercontenta, un equip lluitador que havia lluitat fins al final i que, bueno, és que s'ho mereixien, és que jo ho tenia clar, que pujarien i que s'ho mereixien i que havien de ser ells. La meva funció mà o menys són les mateixes, l'únic que ara pues, tothom ha hagut de fer una passada més per dedicar un poc més de temps. Abans hi anava 3 dies, 2 hores, pues, ara hi vaig 4 dies i potser són 2 hores i mitja, o bé, les hores que faig falta. Però el que és la funció meva és la mateixa. Només de veure els entrenos ja són un poc més durs, el cos tècnic ha augmentat de gent, ja hi ha una persona més especialitzada dins cada àmbit, abans pues, no sé, l'entrenador, una persona pot fer diferents coses. Ara hi ha més gent i hi ha cadascú més especialitzat en diferents àmbits. Hombre, ara hi ha un poc de complicacions amb això de les mesures de Covid. Abans d'arribar al club nosaltres, bé, tot el cos tècnic i tots els jugadors, tothom arriba al club i ha de passar per l'oficina perquè el que ens fan és prendre la temperatura. I si la temperatura està bé, baixam a baix i el que bé entrenen ells sense mascareta ni res, però tot el cos tècnic de mascareta. El que fan és desinfectar també el material abans i després de cada entreno. Si han d'entrar dins un vestidor, pues, jo he de dur mascareta, dur guants, he de netejar la camilla cada vegada que passa un jugador, canviar la tovallola, un rotllo. Però bueno, que s'ha de fer perquè les mesures són aquestes.
jo crec que l'equip, o sigui, ara la seva il·lusió pujar i crec que està supercontent, que ara l'objectiu és mantenir-nos dins aquesta categoria i, si se pot, intentar pues, quedar el més amunt possible. Bé, ja som pollencina i seré sempre, però és veure que la Pobla pues, m'ha entrat de dins i el club i poblense i ho sent de dins, no sé, és una... No sé, és com una emoció, una sensació de no sé, de vull que guanyi, vull el millor per ell i vull que aconsegueixin tots els objectius que se proposin i jo intentar ajudar.